La Comissió de Salut Pública de l'Estat eliminarà totes les quarantenes dels contactes positius de coronavirus a partir del dissabte 5 de març, també les dels no vacunats. La decisió implica que a partir del diumenge, dia 7, només hauran d'aïllar-se els contagiats. Pel que fa a les mascaretes, el president del govern, Pedro Sánchez, ha anunciat que aquestes deixaran de ser obligatòries en interiors, en paraules literals, molt aviat. Dues empreses ebrenques presenten els seus projectes pilots d'ampliació de la tecnologia 5G al Mobile World Congress. Ebredrone, amb un sistema d'inspecció automàtica de pales d'aerogeneradors, i la delegació de Móra la Nova d'Aigües de Catalunya, amb una telelectura i anàlisi de dades de consum d'aigua a la població. D'altra banda, un pilot de Fujitsu ha aconseguit connectar-se al laboratori Coebrelab 5G del polígon del Molló a Móra la Nova per ensenyar les possibilitats de la teleassistència mèdica des del Congrés. Els sindicats anuncien que la vaga en escoles i instituts per protestar contra l'avançament del calendari escolar se celebrarà els dies 15, 16, 17, 29 i 30 de març. El comunicat arriba després que les organitzacions ocupessin durant una nit la Conselleria d'Educació i forcessin una reunió amb el conseller Josep González Cambray, sense arribar a cap acord. Demanen la seva dimissió. S'inicia la campanya oficial de recollida de signatures per a la plataforma d'un nou hospital a les Terres de l'Ebre. En diferents poblacions del territori, l'agrupació establirà el dia 5 de març punts de recollida amb la voluntat de conscienciar la població sobre la necessitat de construir un nou centre. A Tortosa, l'acte serà a la plaça Barcelona a partir de les 11 del matí. Els bombers de la Generalitat han actuat aquest matí sobre un camió que ha volcat a la Peseta a l'altura de l'Aldea. Malgrat que els dos conductors n'han sortit il·lesos, l'accident ha provocat l'abocament de material transportat litres de gasoil. Els municipis de Miravet i la Ràpita s'estrenen aquest dissabte com a subseus de l'Escola per l'Art i la Cultura de la Diputació de Tarragona. Ho faran amb l'inici de la programació formativa de temàtica artística, cultural i patrimonial, el curs de videomapping artístic bàsic a la Ribera d'Ebre i la història de la indumentària a les Terres de l'Ebre a principis del segle XX.